El nom de Irradiaciones dobles escletxes i cel·les cristal·lines provenen tot de noms de l'àmbit científic. A nosaltres l'àmbit científic sempre ha estat una font molt vàlida de referència. No tenint la ciència com una cosa paral·lela a la qual nosaltres ens emmirallem, però sí que és una font sempre de reinterpretació. Molts treballs que hi ha aquí tenen connexions, encara que siguin més tangencials, amb la ciència. I aquests noms el que ens han servit és una mica per aglutinar tot aquest conjunt heterogeni d'obres. Ens hi trobem tot tipus d'obres, és a dir, des de l'obra pictòrica fins peces interactives, fins peces de vídeo fets amb intel·ligència artificial o peces de representació de codis d'ADN, per exemple. Un dels nexes és aquesta multiplicitat de mirades que hi ha sobre el que actualment tenim com més proper. Aquests 4 grups, que són cos, espai, text i matèria, aglutinen diferents artistes. Aquests noms han sigut una mica com un treball de curatoria que ens ha permès agrupar-los, distribuir-los i ordenar-los. Aquests treballs neixen d'unes inquietuds particulars individuals i ha estat a través d'un treball de curatoria que s'ha buscat aquests vincles. Que a priori no hi ha hagut un treball conjunt. El que sí que hi ha és que hi ha propostes que ja venen generades a partir de col·lectius. En el cas de Montse Carreño o Raquel Muñoz treballen juntes, o el treball de Densitat, que és un col·lectiu també d'artistes. La majoria de les restes sí que són treballs més individuals, tot i que una de les qüestions que també connecten a tots els artistes és aquesta nova mirada que és la recerca artística que reivindiquem des de les arts.